es diu la vostra entitat? Es diu Colla de Diables de Barberà del Vallès. I quan va néixer? I com va néixer? Sí, va, això, la colla va néixer aproximadament l'any 2000. El que passa és que Barberà va néixer perquè hi havien molt anteriorment ja hi havien tres colles. Una eren Banyostronats, l'altra era Ventafocs i l'altra era, no la recordo ara, Bacanal. Era Bacanal. D'aquestes tres colles, l'Ajuntament va recomanar o va assessorar de que possiblement era millor que fer-ne una de més gran amb totes les colles, i el que vam fer és fusionar les tres colles i ens vam convertir en la que ara és la Colla de Diables de Barberà del Vallès. Més de 10 anys donen per molt. Segur que teniu un munt d'històries i d'anècdotes i segur que algunes les recordeu amb més carinyo que d'altres. Em podeu explicar alguna? Sí. Bueno, anècdotes n'hi ha moltes, el que passa que alguna no es pot acabar d'explicar molt, molt bé, però sí que n'hi ha una de molt, molt divertida, que és que bueno, vam anar una vegada en una de les sortides, vam anar a la ciutat de Barcelona, al barri de Bonllà, la Sagrada Família, i allà doncs, quan vam acabar el correfoc es va fer gràcia doncs, fer una foto amb tota la colla allà a les escales de la Sagrada Família. I només teníem un càmera, que érem un de nosaltres fent una foto amb un mòbil, i de cop i volta quan ens vam donar compte que estàvem tots ben col·locats vam veure que hi havia almenys 50 fotògrafos fent-nos fotos que eren gent estrangera, japonesos, xinos, que al veure allò els hi va impactar veure diables davant de la Sagrada Família i ens van fer doncs, moltes fotos, semblàvem allà protagonistes de la ciutat de Barcelona. I quina és la vostra missió o objectiu? L'objectiu és expandir, no? Continuar la tradició dels correfocs, dels diables, i apropar la gent a la cultura catalana, però d'una manera lúdica i molt, molt festiva. I la vostra tasca, què creus que té d'especial? A veure, el tema dels diables és com una tradició, com prové d'una tradició ancestral, no? I té com uns elements molt potents, que són el foc, la percussió, la imatge dels diables, i tot plegat és com aconsegueix provocar una emoció molt fort d'alegria, d'expansió, i és, bueno, és una combinació molt potent. Ricard, quin tipus d'activitats oferiu? Bueno, nosaltres oferim una activitat que és el millor, quasi es pot dir, que és el correfoc en si. Muntem el correfoc a Barberà, muntem la mort del rei Carnestoltes, que també fem un correfoc, i el que arribem a fer és pues, fer intercanvis amb altres ciutats on anem a fer correfocs en allà. I d'aquesta manera la població d'aquí Barberà gaudeix de altres colles que venen aquí a Barberà els dies aquests que nosaltres fem la festa aquí, i d'aquesta manera doncs, aconseguim que el correfoc sigui molt més gran i molt més potent. També oferim doncs, tenir una colla de tabals, que tenim una colla de tabals que, i una colla de petits, de futurs diables grans, que és el que això ens fa a nosaltres doncs, ajudar-nos a que la colla no es perdi mai, que sempre entri gent nova, que són els nanos petits que estan a la colla dels petits. Avui heu vingut tres, però quanta gent sou a l'equip? A l'equip som, la tenim la junta, que som, formem de 7 persones, i després tenim la que són les membres de la colla i bueno, membres de diables, que seran uns 60 persones, o sigui, un total més o menys seria uns 70 persones de tota la entitat. I teniu seu aquí a Barberà? Teniu algun lloc, un punt de trobada amb uns horaris per poder atendre la gent que tingui curiositat pel món dels diables? No, no, en realitat seu no tenim. Tenim un lloc on guardem el que són els carros i les forques i els tratges, però no tenim un lloc de fer reunions. Normalment intentem trobar-nos en algun local d'algun de la colla o en algun lloc en concret que decidim. Normalment moltes vegades també ens trobem a la nau d'aquí Barberà, que és on allà
assagem i aprofitem a lo millor pues, a fer alguna reunió extraordinària amb la colla. I llavors les vostres propostes o les vostres activitats, a qui van dirigides? Les nostres activitats van dirigides pues, a tota la gent, no? Vull dir, el Correfoc es compon d'una sèrie de colla de diables, però és que a més, el més maco d'un Correfoc és que la gent, el públic, es posi dintre del Correfoc i saltin amb nosaltres, que nosaltres ja intentem no cremar-los quan es posen amb nosaltres. Vull dir, la nostra feina no és cremar la gent es pensa que nosaltres cremem, nosaltres no intentem cremar, el que intentem és que la gent es posin amb nosaltres per poder ballar tots junts i s'ompli, que no siguem solament els diables que fem el foc entre mi, sinó que la gent estigui allà al mig del foc i no tinc la mateixa sensació que notem nosaltres amb les espurnes caient per sobre nostra i l'olor de la pólvora del foc. Dins de la xarxa associativa de Barberà, què creieu que vosaltres podeu aportar com a associació? Nosaltres col·laborem molt amb altres entitats. Sí, per exemple, col·laborem amb grups de teatre, amb entitats esportives, amb associacions de veïns, i això enriqueix, no?, als altres i a nosaltres. S'enriqueix mútuament. Nosaltres aportem la nostra part, clar, de percussió i de festa i de foc. Llavors entenc que teniu plans de futur, tant a curt, a mig com a llarg termini, no? Sí, nosaltres els nostres plans de futur és poder aconseguir doncs, fer, o sigui, tenir una bèstia de foc, que es diu, una bèstia on puguem carregar i puguem ballar. Això val, sabem que és una cosa que per nosaltres és bastant difícil, perquè és una cosa que costa molts diners, però crec que a la llarga ho podrem aconseguir. L'altra forma de poder fer alguna cosa pel poble també és, la nostra idea és voler fer una porta de l'infern. Quan fem el Correfocs, la mort del rei Carnestoltes, doncs ens agradaria poder sortir de dintre d'una porta a on s'obrís i sortíssim d'allà dintre. Però és clar, tot això és, econòmicament és complicat. I què necessitaríeu per aconseguir tot això i aconseguir créixer com a col·lectiu? O sigui, que hi hagi molts més dimonis. Bueno, aquí el que aconseguiríem, doncs no sé, suposo que la gent que coneixi el que és el Correfocs en si, vull dir, el saber que és una carretilla. Per exemple, jo he portat carretilles per poder que es puguin veure i sapiguem el que és, no? I sabem que això és una forca i que tenim una carretilla on nosaltres la posem aquí dintre, on ens assegurem de que l'entenquem així, ens l'encén un altre company i el que l'encén, nosaltres el que fem és aixecar la forca i ballar i la gent es posa a sota i el que es tracta és que la gent estigui allà amb nosaltres. Vull dir, això és la manera que el Correfocs es faci gran i que la gent participi nosaltres i que la gent vagi venint amb l'entitat. Vull dir, en realitat, i després saber que nosaltres també som com una família, perquè quan un dels grans o un dels petits s'apunta, el germà també s'apunta, la mare també s'apunta, el pare també s'apunta, i al final i al cap acabem com totes les entitats doncs sent una gran família. Llavors, si no teniu una seu, com podem contactar amb vosaltres i com pot participar la gent de forma activa dins la colla de diables? Bueno, tenim uns xarxes socials, els Facebooks, l'Instagram, i ja que poden contactar amb nosaltres directament, o també tenim el WhatsApp, el número de telèfon, el correu electrònic, que és el diables@gmail.com. O sigui, genial. Molt llarg. Era una pregunta una mica més especial, més personal. Per vosaltres, què us aporta com a persones o quin sentiment us provoca pertànyer a la colla de diables? A veure, jo per exemple estic en el grup de tabals, sí? El grup de percussió. Per exemple, ja porto el tratge, no? De tabals, porto el de foc. No? I clar, jo vaig fins ara, clar. Fins ara anem un cop a la setmana, normalment, a la nau, a practicar, no? I a aprendre, perquè tenim un professor que ens ensenya percussió. I és molt interessant perquè, per exemple, la meva experiència, jo vaig amb la meva filla i, clar, compartim, aprendre juntes, és una experiència molt maca. I després, clar, anem a practicar al Correfoc, clar, nosaltres anem més enrere, encara no, ella no s'ha animat amb el foc,
però potser qualsevol dia sí que ho faig. Però és molt, molt divertit i és interessant perquè és un aprenentatge, en realitat per totes dues, perquè participem en un grup més gran i compartim en família tant algunes accions, així, les responsabilitats, no? O el pues, que hem de muntar, desmuntar, fer la compra, no? De preparar els sopars, o sigui que també hi ha una part de responsabilitat que funciona molt bé a la colla, que en realitat compartim i tots participem. I a la vegada pues, ens divertim. És com, si s'ha de treballar, ens posem tots a treballar. I després ens divertim i, bueno, per exemple, a les classes de tabals, la veritat és que ens ho passem molt bé. Hi ha molt, molt bon ambient a la colla. Mm-hmm. És una sí, experiència molt enriquidora. Mm-hmm. Per finalitzar, m'agradaria que em descrivíssiu amb tres paraules l'essència de la vostra associació. És cultura, tradició i cultura de foc. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per venir. Gràcies. Moltes gràcies.